Bé, l'IPC és l'índex de preus al consum, que mesura l'evolució dels preus dels béns i serveis que consumim a casa nostra. Són els béns que configuren el cistell de la compra i està estructurat en 12 blocs de despesa, com serien l'habitatge, alimentació, ocicultura, etc. Pel càlcul de l'IPC general es pondera cada grup de despesa segons un pes concret, que això ho determina segons un nivell de consum estàndard. Nosaltres hem vist que el nivell de despesa, el nivell d'ingressos d'una família condiciona en la pauta de consum de la mateixa, de manera que nivells d'ingressos inferiors s'hi destina una part superior del consum final en alimentació, habitatge, en aquells productes de primera necessitat. Nosaltres hem construït l'IPC del mileurista a partir d'aquestes pautes concretes de consum, que són les pautes de consum de les famílies de rendes baixes, que dediquen al voltant d'un 60% a alimentació i habitatge, mentre que les rendes altes s'hi dediquen tan sols un 45%, amb la qual cosa augmenten els preus d'aquests béns, influiran molt més en aquestes famílies que no passen en les de rendes altes. En els darrers mesos s'ha anat creixent de manera alarmant l'alimentació, no? I és per això que l'IPC de desembre, de l'IPC del mileurista, quedaria en un 4,6, mentre que l'IPC general quedaria en un 4,3, 3 dècimes per sota. Des de la UGT de Catalunya estem prioritzant en els darrers mesos tot el concepte de les persones i de les famílies mileuristes. És per això que volem veure quins són els efectes que l'increment de preus, que aquesta escalada continuada dels preus té en les persones, en els treballadors i treballadores, però sobretot amb les persones que presenten salaris inferiors o com a molt de 1.000 euros. A Catalunya sabem que això representa aproximadament 1.150.000 persones i hem constatat que per aquestes persones, per aquestes famílies que presenten economies, diguem-ne, febles, aproximadament entre el que seria l'alimentació, el vestuari, l'habitatge i l'educació, en el cas que tinguin fills i filles en edat escolar, tot això representa en la seva cistella de la compra aproximadament un 70% del que és el seu salari. Per tant, creiem que és important veure, més enllà de les xifres oficials i de la fredor de les xifres quantitatives, quins són els efectes reals que en aquestes economies, en aquestes famílies amb rendes baixes, té l'increment de preus que, com sabem, s'ha tancat l'any amb uns percentatges que són preocupants, sobretot, insistim, en el cas d'aquestes economies. Per tant, creiem que és important valorar l'IPC de les persones mileuristes per tenir una fotografia més aproximada d'aquest col·lectiu, de les dificultats que tenen per no perdre poder adquisitiu i per viure dignament. Ja no parlaríem de poder fer un determinat estalvi perquè aquests sous no ho permeten. I això nosaltres ho vinculem a la campanya Posa't a 1.000, cap conveni per sota de 1.000 euros, que com se sap és una campanya que hem iniciat ja fa alguns mesos i que consisteix en treballar des de la negociació col·lectiva perquè no hi hagi cap conveni col·lectiu a Catalunya amb salaris inferiors a 1.000 euros. És per tothom sabut que estem parlant d'una xifra encara molt elevada de treballadors i treballadores amb aquest tipus de salaris, sobretot en determinats sectors, com el sector de serveis, com el sector de comerç, on els salaris són encara més baixos, són salaris inframileuristes. I per tant, aquest concepte de l'IPC mileurista i aquesta reclamació de que els convenis col·lectius a Catalunya incloguin clàusules de revisió salarial referenciades amb l'IPC català seria una pota més d'aquesta campanya per a nosaltres molt important del Posa't a 1.000.